Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem la lletra H. No sona perquè és muda. Un home amb molta habilitat vola amb un helicòpter cap a Holanda. Un hipopòtam menja herba durant hores i hores. Un huracà llança l'hipopòtam damunt el terrat d'un habitatge. L'home, amb molt d'humor, agafa l'hipopòtam amb un ham i el deixa a terra. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra H? Home. Home, Helicòpter. helicòpter, Hipopòtam. hipopòtam, Huracà. huracà, Ham. ham. Molt bé! Hem conegut un parell de paraules que duen la lletra H. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!